Després de 8 mesos d'obres, tenim el plaer de poder obrir, reinaugurar la seu del Col·legi de la Delegació de Gandia, del Col·legi Territorial d'Arquitectes, i s'hem reunit per primera vegada la nova Junta del Col·legi en sessió, i també hem pogut inaugurar la nova exposició de la Mostra d'Arquitectura Reciente dels anys 23, 24 i 25 en lo millor de l'arquitectura de la província. Bueno, és important per a visibilitzar i referenciar la tasca dels arquitectes, de la professió de l'arquitectura, però també de l'aportació que la professió fa a la societat i a la ciutat. Gran part del model urbà consolidat de Gandia, un model urbà que és molt clar i per a mi un referent, crec que per a tots els ciutadans, és el model que és i s'ha consolidat de la manera com ho ha fet gràcies a l'aportació del Col·legi d'Arquitectes. Hem intentat mantindre la funcionalitat de l'edifici incorporant unes millores d'eficiència energètica en unes plaques fotovoltaiques, resolvent els problemes que teníem de filtració d'aigües i de patologies constructives que teníem tant als paviments de les terrasses com als paviments interiors i els revestiments d'espanells de fusta, per tal de dotar-li de nou de l'ús a totes les estàncies i millorar sobretot el tema de l'eficiència energètica. L'espai recull allò més important, que és el mateix, les persones que formen part del Col·legi d'Arquitectes. I tant si acudim com si el col·legi ix a la comarca i arriba a cada poble, li dona vida, aporta idees, vertebra la comarca, que jo crec que és el més interessant que poden aportar totes les persones que formen part del col·legi.